Una pobreta molt pobreta vivia en un llogaret anomenat Carqueixent, amb poques pedres i alguna paret. Al llogaret hi havia una taverna on els nobles solien passar el temps quan es ponia el sol i així trobar alguna distracció. Estava al carrer de la missa, perquè per allí anaven els creients i els no creients també, a l'església situada a Cogullada. Ja se sap que l'estar ociós dona peu a mals pensaments i els aristòcrates procuren no caure en eixes tentacions. El cas és que cada nit, a les 9 en punt, ni més ni menys, la mendicant entrava a la taverna i s'aproximava a la taula del senyoreig. Aquests, com ho sabien i ja era tradició, li proposaven un xoc ràpidament i tots els dies li feien el mateix. Li col·locaven damunt de la taula una moneda menuda d'argent de 10 sous i una altra gran d'or de 100 sous i li diuen: «A veure, ací tens dues monedes, tria la que vulgues i te la quedes». La pobreta molt pobreta sempre triava la moneda de 10 sous d'argent. Mirava els nobles, se la posava a la butxaca i se n'anava cap a la porta ben ràpidament. De camí cap a l'eixida, tots aquests senyorets, tan nobles i renobles, l'escopien i en feien burla, al temps que reien i donaven cops a la taula. Una nit, un noble de Catadau, que vivia al palau de la marquesa i que no participava ell el xoc, sempre ni algú, es va trobar a la pobreta al carrer de Sant Roc. Al veure-la i estar els dos a soles, se l'aproximà i li va preguntar per què sempre triava la moneda més menuda i no la d'or. Li va explicar que no era lògic que ho fera, doncs la d'or valia molt més i que a ell no li pareixia bé que es burlaren d'una persona i l'escopiren per la seva ignorància. Aleshores, la pobreta molt pobreta li va explicar la seva visió de la història. Li va dir que si triava la moneda d'or alguna vegada, els nobles deixarien de fer el joc i no tindria res. El noble li preguntà si no l'ofenien els insults, les burles i les salivades. La pobreta molt pobreta li va dir que el que s'haurien d'ofendre eren els nobles, però l'aristòcrata no en tenia res de res. «És molt senzill», va contestar la medicant. «Els nobles es burlen de la meva ignorància perquè cada dia trie la moneda més valuosa, però d'aquesta forma m'està mantenint. Jo m'estime més fer creure que sóc ignorant que ser ignorant i creure'm intel·ligent. Pot ser algun dia heu trobat o trobareu gent que es pensa ser molt intel·ligent, quan en realitat és una gran ignorant que li està fent el joc a d'altres que són els que s'aprofiten d'ella. I al revés, pot ser que algun dia heu trobat o trobareu gent molt senzilla, plana i natural, amb una gran intel·ligència. I és que els envasos no són el contingut. El camí més curt no és el recte. No ho demanes tot si vols aconseguir-ho.